modes diferents però és el mateix tema, i al final no podem sentir dos temes que es sobreposen, una cosa que musicalment n'hi ha un contra, quan dues melodies diferents es sobreposen i funcionen. No dic mirar una de les altres. Doncs aquí Alejandro Jauregui agafa dues melodies que hem pogut escoltar abans, les ajunta i és un petit viatge. Doncs, i la Luna Mingallo d'Alejandro Jauregui.
diciamo che